Ser amado. Sinó que també em va dir, faré una cosa diferent, especial, una nova lectura del que és la meva pintura, i ens va portar coratge. I com que jo només tinc que dir-ne les gràcies amb ella i a tots per haver vingut, li passo la paraula a la protagonista de la nit perquè ens expliqui una miqueta allò que vulgui. Jo però bé, amics tots, perquè només d'haver vingut aquí doncs us considero amics a tots especials. Jo ampliaré una miqueta el que és aquest oratge, perquè vaig tenir l'oportunitat de veure unes fotografies del fotògraf de viatge Jordi Llorenç, que el tenim aquí present, i em va captivar una fotografia d'una posta de sol amb aquest pont de l'antiga Birmània. Però jo vaig pensar que havia d'interpretar la meva manera de com veia els temps que estem passant, que hem de millorar cada dia, que hem de sobrepassar totes les barreres, de les aigües que ens porten els ponts, que són aigües tranquil·les, que són aigües que es mouen i que nosaltres sempre hem de tirar endavant. I doncs li agraeixo perquè em va dir de seguida que sí, que fes el que volgués, i aquí està. Sala, amic meu, t'agraeixo moltíssim que hagis tingut l'esforç de venir perquè sí que havia de donar exposició. Bueno, bona nit i moltes gràcies. Això és una trampa, no hi ha dret. Però a un amic, una amistat tan profunda com l'Àngela, el seu pare, la seva filla i tots, doncs no m'hi puc negar. Ha estat una sorpresa que digués 4 paraules. Tenia molta il·lusió de veure aquesta pintura nova de l'oratge. Veig que continua la seva mateixa línia. Perquè la pintura de l'Àngela, si una cosa té, és que són sentiments, que són emocions, que és expressivitat, que surt de l'ànima. Els colors no són senzills colors, sinó que són interpretacions de les emocions. Nosaltres a vegades quan parlem, quan estem sols, ens és molt fàcil interpretar el color vermell com l'esforç, com el sacrifici, com la sang, el color verd com la templança, l'esperança, el blau com la quietud, el groc amb l'or, amb el diner, amb la fortuna. Però aquests són alguns dels sentiments i algunes de les emocions. I l'emoció que em fa veure entrar ara és el seu pare. Li demano un fort aplaudiment pel seu pare que estava a que nunca amó, no merece ser amado.